Hola, La Mosca TV. Aquí us envio aquestes imatges des de Nova York, on la setmana passada estàvem quasi a menys 10, menys 15 graus i en aquesta presó de Brooklyn, degut a una avaria però també a tota la negligència i l'abús que hi ha dins de les presons aquí. Es van quedar sense calefacció ni llums. I va haver una protesta molt gran i aquí us passo les imatges de la protesta que va durar com 2 dies fora de la presó i a dins de la presó. Les imatges que veieu aquí és el moment en què va tornar la llum el diumenge al vespre després de quasi 48 hores de protesta. I també va tornar la calefacció. Però, vamos, la lluita continua.